Bona nit. Buenas noches. En nom del Museu de Mataró vull donar la benvinguda a tothom que ha decidit acompanyar-nos aquest vespre, especialment al senyor Francesco Corsi, director del documental que veurem en breus moments, que ha vingut expressament des d'Itàlia, el senyor Eduard Amorús, secretari de l'Amical de les Brigades Internacionals, el senyor Juli Cuellar, historiador, i a la senyora Maria Salicru, també historiadora, que serà la conductora i moderadora d'aquest acte després de que jo acabi aquesta breu salutació. A tots ells volem agrair-vos la vostra col·laboració, volem expressar la nostra gratitud perquè tan bon punt els varen proposar la seva participació en aquesta primera activitat organitzada amb motiu de l'exposició Més enllà de les trinxeres, van acceptar ràpidament la invitació. Dir-vos que estem molt satisfetes del programa d'activitats que hem aconseguit tancar per aprofundir en molts aspectes relacionats amb aquesta magnífica exposició de fotografies que tenim en l'espai d'aquí darrere, perquè en les tres sessions tindrem la sort de comptar amb experts molt qualificats i compromesos. Haureu trobat el programa a la vostra cadira amb les activitats programades i els que no el trobareu a la sortida. Es tractaran temes molt interessants, ja ho veureu. També volia dir que des del Museu de Mataró compartim amb tots ells i totes elles la idea que hem de treballar per recordar com s'ha lluitat contra el feixisme, perquè és imprescindible per garantir un present i un futur de democràcia, de justícia i de reparació. Com a museu, és a dir, com a institució que treballa especialment en la preservació de la memòria material i immaterial, creiem que aquesta és una tasca que és fonamental, especialment en aquests moments en els que els testimonis directes, per raons d'edat, estan desapareixent. Finalment, permeteu-me que transmeti les disculpes de la directora del museu que hauria volgut acompanyar-nos aquest vespre, però no li ha estat possible per un compromís familiar ineludible i m'ha demanat que així els ho traslladi. Moltes gràcies. Bé, bon vespre a tothom. Moltes gràcies per venir. És molt emocionant veure tota la sala plena per tractar un tema de memòria històrica com són els brigadistes internacionals. Per tant, moltíssimes gràcies per tots els que heu vingut. Aquest acte tindrà tres parts. Primer mirarem el documental, després farem una taula rodona amb tots els companys que veieu a la meva esquerra i finalment podreu intervenir i fer totes les preguntes que tingueu. Moltes gràcies en nom de tots els companys de la taula, en Juli Cuellar a l'esquerra, Eduard Amorú al mig i Francesco Corsi a la meva esquerra també. Després ja detallaré una mica també qui són, però sobretot el museu per haver comptat amb poder fer uns actes alternatius a aquesta brillant exposició que si ara quan heu vingut no l'heu pogut mirar, doncs tant de bo pugueu venir un altre dia, d'Alec Baiman. Només dir-vos que si vam decidir i vam acceptar fer aquest acte és perquè Mataró, com molts de vosaltres segurament sabeu, té una vinculació molt especial amb les brigades internacionals. Deia que té una vinculació molt especial amb les brigades internacionals. Primer perquè quan els brigadistes es van establir aquí a Mataró van fer una guarderia a l'escola La Coma, al carrer de La Coma, que es deia Liselot Hermann. En aquesta guarderia hi havia un centenar de nens refugiats, sobretot de Madrid i del País Basc, que s'hi estaven estatjats. I després, perquè també tenia una gran vinculació amb els brigadistes i Mataró, doncs perquè els salesians es va convertir en un hospital de sang, o sigui, en un hospital de guerra, on la majoria de ferits eren soldats internacionals, per tant brigadistes, mentre que a l'escola Vall de Mies es va convertir en l'hospital de sang de soldats republicans, espanyols, catalans espanyols.
I l'última vinculació, a conseqüència d'això, és que al cementiri dels Caputxins hi descansa una cinquantena de brigadistes internacionals que moriren a l'Hospital dels Salesians. A continuació, anem a veure aquest documental per començar a ambientar-nos, a tornar a viatjar enrere amb el temps. I abans de veure'l, simplement, molt escuetament, en Francesco Corsi, que l'ajudarà la Maria Roig a la traducció, farà una breu presentació. Ell parla bé el castellà, però hem cregut que la presentació la faria en italià. I seguidament ens posarem aquí davant amb vosaltres, mirarem el documental i després seguirem l'acte. Intanto grazie e benvenuti. Per me è un piacere e un onore essere qui stasera perché. En primer lloc, benvinguts i gràcies. Per mi és un honor estar aquí amb vosaltres aquest vespre. Crec que tothom ho ha entès força bé. Sí. Ho capito. Ora è meglio. È un piacere anche perché Memorias, il documentario che vedremo stasera, ha molte date di nascita e molti luoghi di nascita, però in parte è stato girato qui in Catalogna, affonda in Catalogna gran parte della sua storia, e fa piacere vedere che dopo ormai diversi anni, diciamo pure 12, da quando è stato cominciato a girare, c'è ancora un interesse che può destare. És un plaer venir a presentar Memòries, perquè Memòries té moltes dates de naixement, no?, i molts llocs de naixement, però un dels llocs importants és Catalunya, no?, perquè aquí es va gravar, doncs, gran part del documental, i aquí el documental agafa unes arrels molt profundes, perquè aquí, doncs, no obstant han passat, com deia el Francesco, uns 12 anys, es van gravar parts molt, molt, molt importants. I per tant és un plaer que després d'aquests 12 anys encara desperti aquest interès i puguem venir aquí, doncs, a presentar-lo ja amb vosaltres. Giusto un altro paio di cose. Memorias dice molto anche della mia biografia come autore di documentari, perché è stato il primo progetto importante, anche se fatto veramente con pochi mezzi, che mi ha permesso di riflettere sul tema della memoria storica. È un tema a cui sono molto legato come persona, come membro di un'associazione che è un'associazione di memoria storica, l'Associazione dei Partigiani d'Italia, che è la coproduttrice del documentario. E in qualche maniera da qui io ho cominciato a scavare, indagare sempre di più il tema della memoria e anche il tema della perdita della memoria, che credo tanto in Italia come da queste parti sia di urgente necessità discutere. Memòries també té gran part de la meva pròpia biografia, perquè Memòries va ser el primer documental que jo vaig filmar, tot i que tenia pocs mitjans, però va ser un documental, doncs, que a part de poc i mig i de tot qualcos altre, no. Que com a persona, doncs, m'interessava molt per al meu propi estudi, no?, sobre la memòria històrica. A més a més, doncs, com ell deia, els coproductors del documental són també l'Associació de Brigadistes Italians, que per tant, doncs, són els coproductors. I això va ser un treball que, tot i que, com ell deia, en pocs mitjans, va començar a ser una part, doncs, el que a ell més li ha interessat sempre, no?, que és la memòria històrica i també la pèrdua d'aquesta memòria, no?, que creu que, doncs, és molt important recuperar-la, com abans deien, perquè aquesta memòria històrica és el que ara ens ajudarà, no?, és sobretot no perdre recuperar aquesta memòria que estem perdent. E a questo punto, visto che facciamo i documentari per farli vedere, io personalmente mi trovo molto a mio agio, molto più a mio agio dietro la macchina da presa che davanti a un microfono. Vi auguro buona visione e vi ringrazio di nuovo. Com que jo em trobo molt més còmode darrere una càmera que no pas aquí davant d'un micròfon i de tots vostès, doncs mirarem el documental i després en parlem conjuntament.
seguim aquí. Després de veure el documental, gràcies Francesco, a tot l'equip, que també està, ha vingut alguns companys d'Itàlia. Gràcies per ser aquí, gràcies a tots vosaltres per venir, de nou us ho dic. Anem a començar aquesta taula rodona, que el que hem fet és intentar anar directament a que responguin les persones més especialistes del tema en segons quins casos. I a continuació després podreu participar vosaltres, que segur que teniu algunes preguntes per fer-los-hi o per fer-nos entre nosaltres. Abans de tot, per això, dic que les fotografies de l'exposició d'Alec Weiman i el documental del Francesco ens posa de relleu la dimensió internacional que va tenir la Guerra Civil Espanyola. Ho hem vist durant aquests 50 minuts que ha durat, la importància internacional del conflicte i, a més, com aquell qui diu, va ser la primera vegada que es donava aquest cas en aquell moment específic del segle XX. És important, primer, ha sortit una mica en el documental, però en el cas del Francesco, ja que el Francesco és italià, ha parlat de quatre exemples concrets de brigadistes italians, i ha una mica caracteritzat com eren, però Eduard Amorú, l'Eduard és el secretari de l'Amical de les Brigades Internacionals de Catalunya. És un plaer tenir-te aquí perquè l'Eduard és un dels màxims especialistes en brigadistes internacionals de casa nostra i et llenço la pregunta directament a tu i després, si de cas, en Juli i el Francesco amb l'ajuda de la Maria perquè ha considerat que parlarà més fluid si parla en italià i la Maria l'ajuda a traduir, que ho podeu fer-ho simultàniament si voleu per anar més ràpid. Si algú del públic també vol afegir quelcom al respecte, endavant, aixequeu el braç i us donaré la paraula. Eduard, qui eren els brigadistes internacionals? Com en la pel·lícula, en el documental es diu, els brigadistes internacionals eren italians, però eren de molts països. Es parla sempre entre 52 i 54 països i alguns estudis més recents en parlen de més, perquè penseu que van vindre xinesos, per exemple, va vindre gent d'Austràlia, va vindre gent de llocs des del punt de vista geogràfic de l'altra punta de món. Una cosa que ens agrada des de l'Amical assenyalar sempre i que en el documental també es ve a dir és que la composició social d'aquests brigadistes que van venir era una composició molt variada. No només eren intel·lectuals que havien arribat a la conclusió a partir de la reflexió que havien de vindre a lluitar contra el feixisme a Espanya, sinó eren també obrers manuals, artistes manuals, eren de totes les classes socials, gent que curiosament van agafar la consciència de que la primera batalla que s'havia de donar contra el feixisme es donava a Espanya i van venir perquè ho tenien clar. Una cosa que també és significativa és que de la part èpica de la seva presència, que realment eren gent que venia d'una altra cultura, amb unes altres inclús estructures físiques, etc. I de la part heroica de la seva intervenció és una, però en realitat venia gent que estava conscienciada que aquesta primera batalla era una batalla important, una primera batalla que, com tots sabeu, en el nostre país es va perdre, però que després la Segona Guerra Mundial va aconseguir donar-li el tomb. I eren gent que després van tenir les actituds que van tenir, però eren persones normals que arribaven a aquesta conclusió. Per tant, eren important, és molt important la recuperació d'aquests valors que ells ens van aportar. Eduard, i majoritàriament s'ha dit que eren comunistes. És cert això? No, és una... Probablement, majoritàriament sí, perquè hi havia una cosa, un element de sortida, que era la Internacional Comunista, va intentar estructurar aquesta vinguda cap a Espanya, però eren gent de moltes altres militàncies polítiques, anarquistes, socialistes, van venir, curiosament, irlandesos.
irlandesos. Irlanda era un país extremadament catòlic que va ajudar en alguna manera amb en Franco en alguns dels seus participants, però van venir a lluitar també per la República. I algunes col·lectivitats que són molt significatives. Per exemple, van vindre àrabs que venien d'Israel. O sigui, majoritàriament els brigadistes n'hi havia molts que eren jueus que havien fugit dels pogroms de Polònia, d'Hongria, etc. Però van venir també àrabs a lluitar. I anècdota, no és una anècdota suelta. Hi havia alguns d'ells que anaven a les primeres línies de les batalles a través d'aquests micròfonos que algun d'aquests altaveus que es veuen en el documental intentaven convèncer els marroquins que estaven a l'altre bando que ho abandonessin, que estaven enganyats, que calia que es passessin a defensar la República. Per tant, la seva intervenció va ser múltiple i molt generalitzada. Hi ha un cas que abans, mirant les fotografies, dèiem de destacar amb el Francesco i amb tu, Eduard, que és que fins i tot hi ha un general de la brigada de la quinzena, el Lincoln dels nord-americans, que era de color. Sí, l'Oliver Lowe és un personatge que és el primer oficial que passa per sobre de ser sergent a l'exèrcit americà. Penseu que estem parlant de l'any 1936, on hi havia un apartheid als Estats Units brutal, el Ku Klux Klan campava per les seves costat. I l'Oliver Lowe va vindre a Espanya i per mèrits de la lluita va arribar a ser un alt oficial de la brigada Lincoln, i hi ha una filmació que per desgràcia és muda, no hi ha so, en què se'l veu claríssimament arengant un escamot de blancs que formen part de la seva brigada perquè estan a punt d'entrar a la batalla. Aquest personatge i un altre que també se'n parla molt, que és la Salaria Keita, que era una noia també negra americana, que en el seu país no la van voler en la Creu Roja precisament perquè era una persona de color. Va vindre aquí, va treballar al costat del doctor Brogi, per exemple, i va ser una infermera vital pels equips mèdics que estaven lluitant aquí. Per tant, en aquell moment la Guerra d'Espanya va significar una revolució amb moltíssimes coses avançada. No solament la República havia fet amb els temes de les dones, l'avortament i moltes coses d'aquest tipus, de l'educació, passos molt endavant, sinó la pròpia guerra va representar un revolucionari pel moment que estem parlant, 1936-39. Juli, no sé si vols afegir el que potser s'ha, entre cometes, deixat l'Eduard, que és mentida, vull dir que si ho pots explicar una mica més, el tema de la col·laboració de les dones, també. Van venir moltes dones internacionals. Doncs sí, de fet, aquí hi ha a la sala un historiador, que és en Josep Chauvet, que ho ha documentat abastament de tot el personal mèdic de brigades internacionals, infermeres que van venir, les infermeres neozelandeses que van venir aquí a l'Hospital Internacional establert a l'edifici dels Salesians. I si feu un cop d'ull a l'exposició d'Alec Weidman, en totes les fotografies anireu rastrejant doncs, testimonis de moltes dones que amb tot en contra doncs, van acabar acudint a casa nostra per salvaguardar la democràcia i la llibertat amenaçada en aquells moments pel feixisme. I ho van fer des de la immediata rereguarda, que eren les unitats sanitàries. Hi ha fotografies aquí, per exemple, de la cova de Santa Llúcia, al Priorat, on veureu infermeres, com per exemple, me l'he notat abans, la Patience Darton, que té una vivència excepcional, fins al punt doncs, que al cap dels anys aquesta dona que es va enamorar d'un brigadista i que d'un altre brigadista i que el seu company va perdre la vida, doncs, al cap dels anys, ella quan va retornar en un homenatge aquí a no sé si era a Catalunya, doncs va morir en l'hotel en què estava
i els seus familiars doncs, van decidir embolcallar-la amb l'abric del seu antic amant i amb les cendres les van escampar altre cop allà on s'havien trobat inicialment, que era la cova de Santa Llúcia. Penso que és una vivència excepcional. En les fotografies d'Alec Whitman realment són un testimoni importantíssim perquè esbudellen ben bé el funcionament de la sanitat militar de primera línia. Aquí hi ha mostres clares de com es feien les transfusions de sang, de com funcionaven aquests hospitals, punts de socors d'evacuació dels ferits de primera línia. I bé, jo us convidaria a mirar amb atenció aquestes fotografies perquè complementen molt bé tot el que explica Francesco Corsi en el seu documental. Ara que parles del Francesco, li llançaré una pregunta al Francesco. Abans de fer-li per això, potser no en tenen coneixement i des d'aquí ho volíem fer saber, que és una investigació que estem fent amb la Gàbit Borràs, en Josep Chauvet, en Juli Cuellar i jo mateixa en el cementiri dels Caputxins, perquè no només hi ha enterrats els soldats republicans que van morir a Valldemia i els brigadistes internacionals que van morir als Salesians, sinó que també hi ha uns soldats italians que van morir al Masnou però que no eren brigadistes, sinó que eren, a veure si ho dic bé, que el meu italià, el Corpo di Truppe Volontarie. Aquest cos era un, podem li dir perquè entenguem, com unes brigades d'italians que van venir a ajudar els franquistes. Francesco, com es viu això a Itàlia? Tu has fet un documental, no? Has fet un documental con cuatro testimonios brigadistas, però hubo también jóvenes italianos que vinieron aquí justamente a luchar por todo lo contrario. Sí, è una domanda centrale che riguarda il tema, il congiunto della memoria di per sé, perché la memoria è sempre una memoria divisa, una memoria conflittuale, mai una memoria condivisa, perlomeno per come lo vedo io. Il documentario parla dei brigatisti internazionali, di coloro che scelsero la parte della Repubblica. Erano antifascisti, erano persone che avevano sofferto sulla propria pelle la prima versione originale del fascismo, l'abbiamo purtroppo inventata noi, e mi è sembrato giusto realizzare questo tributo alla loro memoria. Com sempre, la memòria no és quelcom que es tingui un bàndol, sinó que la memòria sempre està dividida. En el documental parlo de les brigades internacionals, homes que van triar doncs, el bàndol de la República per venir a lluitar per la llibertat, però que també, en el cas dels italians, van patir en primer lloc el feixisme a casa seva, no? a Itàlia, perquè malauradament el feixisme diu el vam inventar nosaltres. I és per això que doncs, jo he volgut fer en primer lloc, vull dir, i vull deixar clar que jo he volgut fer aquest homenatge precisament a aquests homes que van venir a lluitar i a defensar la República. L'ho fatto anche perché volevo evidenziare che anche per quanto riguarda l'Italia e gli italiani si trattava di una guerra civile, anzi, a dire il vero, dell'ennesimo capitolo di una guerra civile che era cominciata quasi 20 anni prima con l'avvento del fascismo, perché è evidente che il fascismo si è imposto con la forza, ma è una forza che ha avuto chi l'ha sostenuta, ha avuto un potere o diversi poteri che l'hanno fatto vincere e anche persone, militanti che l'hanno portato a vincere. Ho voluto evidenziare che c'era chi
si opponeva al fascismo e che in questo ambito di guerra civile continua, che poi è arrivata alla Seconda Guerra Mondiale, la parte giusta era chi sceglieva di combattere per la libertà, non solo per difendere quello che già c'era, ma per conquistare qualcosa di meglio. E il fascismo era arrivato anche per paura che gli ultimi avessero qualcosa di meglio. Ho fet també perquè volia evidenciar que pel que fa a Itàlia i als italians, aquest capítol, no, de la guerra civil que es va viure aquí a Espanya, de fet era un ulterior capítol d'una guerra civil que ja havia començat 20 anys abans, no, des de que va pujar el feixisme a Itàlia. El feixisme es va guanyar gràcies, doncs, a ajudes de poders i de personatges molt concrets, però també hi havia, i això és el que jo volia remarcar, persones que s'hi oposaven a aquest feixisme, no? I aquest documental també és un reconeixement a totes aquestes persones que, doncs, s'hi van oposar d'una manera o altra. D'això ja en fa més de 80 anys. Què en queda ara? Què en queda d'aquesta demostració d'internacionalisme? Quins aprenentatges ens van ensenyar els brigadistes internacionals? Com ara es pot canalitzar? Com canalitzem aquesta ajuda internacional? Hi ha alguna manera? O allò va ser inèdit? Qui vulgui. No, a veure, jo crec que hi ha una frase que és vital de la que es diu en el documental, i és que la memòria es lluita. La memòria, la història ha sigut sempre una eina de lluita política i, per tant, jo crec que és absolutament necessari per un rebrotament significatiu que hi ha en aquests moments a tota Europa de tendències feixistes, en què recuperem aquells valors de la gent que ho va tenir clar en l'any 1936 per lluitar. I aquest element, hi ha una cosa terrible pels països, que és que tinguin Alzheimer, diguem. És a dir, no, els països no poden fer desaparèixer la memòria i no recollir res del passat. Això seria un drama. Per tant, hem d'intentar recuperar tot el que abans intentava traslladar-vos de la consciència política que va portar a unes determinades persones que van deixar la seva família, els seus treballs, els seus estudis i van venir aquí a lluitar, i que ho feien precisament en funció d'aquests valors. I per tant, això en aquests moments té, almenys per nosaltres, un valor totalment actual. O sigui, en aquests moments, a Polònia, a Hongria, hi ha llocs que s'estan tirant avall monuments dedicats a les brigades i se n'estan aixecant altres a col·laboracionistes amb els nazis en aquests països. Això és algo que l'única manera que creiem que es pot combatre és actualitzar aquesta memòria, tenir present que aquells valors són valors que ara ens valen i que els hem de defensar. I una mica aquest és l'objectiu de l'Amical de les Brigades de Catalunya, que amb la seva modèstia, som una entitat molt petita, absolutament tothom és voluntari, no tenim cap pressupost, però la nostra objectiu una mica és posar això constantment, sempre que podem, sobre la taula, perquè creiem que és molt important. Juli, endavant. Bé, doncs, l'exemple d'internacionalisme del 36 al 39, de desenes de milers de persones que van arribar de molts països de tot el planeta a combatre contra el feixisme a casa nostra, té, jo penso, i aquí aniré a l'anècdota concreta, té un nom i una referència que podria ser, per exemple, Amadeo Nerozzi, que va ser alcalde de Marzabrotto i que, com alguns dels companys que reflecteix en Francesco Corsi en el seu documental, doncs va ser represaliat pels feixistes, quan els feixistes ja sabeu que pugen al poder als anys 20 per la força, s'imposen i el que fan és liquidar tots els seus adversaris polítics.
una mica, doncs, si no anem amb compte, segurament ens pot acabar passant el mateix que va passar aleshores. Oblidar no és l'antídot davant del feixisme, justament tal com reflecteix en Francesco Corsi en el seu documental, doncs, la memòria ha de ser aquesta invitació a la lluita. La batalla per la memòria és, com diu, un cos a cos constant i és un deure. En aquest cas, doncs, us referia a l'exemple de la trajectòria d'una persona, Amadeo Nerozzi, que té noms de carrers dedicats al seu poble, que és reconegut com a partisà, però que aquesta connexió amb Catalunya és clara, doncs, perquè va desaparèixer en combat al front de l'Ebre, i ara recentment, el passat novembre, vam tenir el goig d'acollir, doncs, els seus familiars i d'inscriure el seu nom en una de les plaques d'homenatge del Memorial de les Camposines a la Fatarella, que recorda i homenatge a les desenes de milers de joves catalans, espanyols i d'arreu del món que s'hi van deixar la pell combatent el feixisme a les trinxeres de l'Ebre. I us he volgut recordar el cas de Amadeo Nerozzi, però no és l'únic, i de fet, o sigui, fins i tot en la lluita contra la dictadura franquista trobarem casos, doncs, de persones vingudes d'Itàlia que continuen aquesta lluita contra el feixisme espanyol, que és el franquisme, i podria parlar-vos del cas, doncs, d'un guerriller enrolat en el maquis, com va ser Helios Iglioli, que recentment, fa escassament un any i mig, vam exhumar les seves restes en el cementiri de Castellar del Vallès, i les vam identificar i poder restituir a la seva família i retornar-les cap a Itàlia. Helios Iglioli, doncs, una persona, doncs, que va combatre en el maquis, va ser tirotejat per la Guàrdia Civil i que havia restat en l'anonimat més absolut, i que ara, doncs, recentment, doncs, això, com us deia, doncs, hem pogut rescatar-lo i tornar-lo als seus familiars, i que el seu exemple de lluita sigui conegut i reconegut. De fet, en Juli diu això perquè en Juli és l'únic tècnic, atenció, de la Generalitat de Catalunya en fosses comunes i desapareguts. Mataroní, en tenim aquí, per tant, la fase final d'aquesta taula seràs el blanc d'algunes preguntes. Francesco, volies afegir alguna cosa d'abans, oi? O respondre a la pregunta d'ara? Vuoi dire qualcosa di prima o rispondere alla domanda di adesso? Sì, no, giusto due cose su come è nato il documentale. Giusto due cose da com va néixer il documentale. È un lavoro che nasce... È un treball que neix. Vai, vai. Come lavoro militante. Come una feina da militant. Oggi ha detto prima che la produzione è stata in mano ad un'associazione che è l'associazione dei partigiani. La produzione è stata in mano da un'associazione che è l'associazione da partigiani. Forse qualcuno si sarà accorto che la voce non era la mia. Potser algú se n'haurà adonat che la veu non era la meva, però era la d'un altro compagno. Tengo molto a questo profilo collettivo del film perché davvero è stato uno sforzo collettivo. Tinc molta estima per aquest esforç col·lectiu de la pel·lícula, perquè realment aquest documental està fet en aquest sentit, no? Més de col·lectivitat, no? Que tothom va posar la seva part. Ha servit a noi com a percorso di crescita, di anche indagine, di... Va servir a nosaltres per un recorregut com de, no? Per créixer, com un recorregut de créixer també en la investigació. Come percorso di conoscenza e anche di consapevolezza. I també de ser conscients de tota aquesta part de la memòria. Clar, potser aquesta actualització, no, que jo preguntava de quin paral·lelisme hi veiem a l'actualitat, és just la lluita des de la cultura, no, per la memòria, la lluita, per exemple, també des de les ONGs, no, i des de les entitats per recuperar el passat democràtic, evidentment, i defensar-lo. Llenço ja, acabant aquesta taula, com tothom sap,
Militarment es va derrotar el feixisme a Itàlia i Alemanya, però a Espanya el feixisme es va, diguéssim, entrant en el context de la Guerra Freda, va perviure durant 40 anys, escaquejant-se, parlant en plata. Tot això ha portat a unes conseqüències, com per exemple que fa molt poc veiéssim per la televisió que fossin l'exhumació de les restes del dictador del Valle de los Caídos, van portar aquest cementiri al Mingo Rubio. També veiem un rebrot dels discursos franquistes actualment, no cal dir noms, i no només aquí, sinó també a tota Europa. Què en penseu de tot això? Sobretot que evidentment tenim aquí un italià també que té relació... Bueno, ja m'enteneu, no? És que tampoc vull respondre jo la pregunta. Jo només volia afegir una cosa. Quan estàvem fent el documental, que jo portava la part de producció i ens barallàvem a vegades perquè discutíem sobre el tema de la política espanyola, italiana, i jo sempre deia sí, però vosaltres el vau penjar, no? I nosaltres no. I ell cada any envia la carta de la fotografia del penjat per recordar-m'ho. Vull dir que tenim aquesta picabaralla entre nosaltres, vull dir que no sé si és sana o no, però que entre nosaltres també discutim molt sobre política i quan fem el documental, justament per com després van canviar la història dels països, tot i que va haver un moment de connexió després, evidentment els recorreguts van ser totalment diferents. Vols començar tu? Bé, doncs és complex, però perquè tocaríem 40 temes, no? Però bàsicament el franquisme va perviure perquè es va adaptar al context de la Guerra Freda, com ja sabeu. Aquí va haver-hi els interessos del bloc occidental, liderat per els Estats Units, d'utilitzar la dictadura, reciclar la dictadura feixista, el franquisme, com a ariet contra la suposada amenaça del bloc de l'est, de la Unió Soviètica. Això va fer que el franquisme, contra tot pronòstic, acabés trencant l'aïllament internacional i que acabés sent reconegut a poc per als Estats Units, que a canvi de tenir bases militars, pel Vaticà en el seu moment, i bé, 40 anys de dictadura. 40 anys de dictadura amb la subsegüent transició a la democràcia, amb una sèrie de limitacions, entre les quals potser la més destacada que jo plantejaria és ja no només la imposició del cap d'estat, un cap d'estat que no va ser votat, ni el pare ni el fill, o sigui, que el que en tenim per rei, no? Diuen. En tot cas, dir-vos que una de les grans limitacions d'aquesta transició a la democràcia és la imposició de l'oblit i per tant de la impunitat dels crims de lesa humanitat comesos durant la Guerra Civil i la dictadura franquista. La llei d'amnistia de l'any 77, si bé va servir per escarcerar tots els que eren opositors del règim que estaven tancats o processats, també va establir la impunitat d'aquests crims comesos pels capos de la dictadura. No? I això marca, jo penso que marca tot el procés de transició a la democràcia. Una transició a la democràcia on els grans pilars de l'Estat, que són l'exèrcit, els cossos repressius o policials, digueu-li com vulgueu, i l'aparell judicial amb prou feines s'immuten, o sigui, de fet queden tal com estaven. Allà on teníem el TOP, el Tribunal d'Ordre Públic, el dia següent van canviar el rètol i ja ho teniu, no? Audiència Nacional. I les causes
per les quals actuaven, que era doncs, repressió de la dissidència política, doncs, van continuar de manera subsegüent, produint-se sense alterar el guió del que havia estat la dictadura franquista. Aquestes són les limitacions d'aquest procés de transició a la democràcia i que tenen en el seu fonament doncs, la voluntat doncs, de preservar el que és el privilegi originat per la força, per la violència imposada per l'exèrcit colpista i per tot l'aparell dictatorial. Aleshores, bé, això marca doncs, tota una sèrie de limitacions que han estat abastament denunciades no només per les entitats memorialistes, sinó també per el Comitè de Desaparicions Forçades de l'ONU, que han motivat tot un moviment que hem conegut en els últims 20 anys com a moviment de la recuperació de la memòria històrica, inicialment impulsat per la societat civil, posteriorment doncs, en fan ressò els mitjans de comunicació i bé, l'última baula de la cadena doncs, que s'ha afegit en tota aquesta moguda doncs, han estat les administracions, les institucions que han intentat doncs, a la seva manera trampejant doncs, els vaivents doncs, d'ara manen un, ara manen uns, ara manen els altres, doncs, han intentat institucionalitzar-ho i regular-ho amb un desplegament normatiu. Ja sabeu doncs, que en l'any 2006-2007, que és quan es desplega la Llei de Memòria Històrica Espanyola, una Llei de Memòria Històrica Espanyola, malgrat tot, que no qüestionarà aquest fonament que és el de la Llei d'Amnistia i en el qual doncs, ens trobarem doncs, mancances greus pel que fa doncs, a tota la política d'actuacions en fosses comunes o la manca de voluntat d'anul·lar doncs, de ple dret tota la legislació franquista. Es deroga, però bé, es queda allà penjat com un fuet el tema. I ens trobem doncs, amb casos com els de Lluís Companys doncs, i com totes les persones que van ser afusellades o processades per la dictadura franquista, doncs, que això de l'anul·lació dels judicis doncs, ha quedat allà penjat. I bé, s'ha avançat en el debat públic, en el debat diguem-ne que a nivell de carrer, de societat, s'ha avançat, però estem encara molt a les esbaceroles perquè ens manca informació, ens manca sistematització de la política d'arxius. Tenim moltes fosses encara per documentar. Penseu que aquí en el documental es parlava de 2.000 fosses a l'Estat espanyol. I us puc plantejar doncs, a Catalunya, ara mateix el mapa de fosses de Catalunya, tenim documentades 517 fosses, però en l'últim any n'hem documentat 140 més, o sigui, només a Catalunya, o sigui, estem de l'ordre de les 650 llargues. Actualment, doncs, amb les xifres, perdoneu, que ara se'm sent, amb les xifres actuals, doncs, s'han excavat a Catalunya 48 fosses, sense tenir en compte doncs, també que periòdicament recollim restes òssies en superfície. Tenim un cens de persones desaparegudes amb 5.858 persones inscrites i bé, en els últims 10-15 anys d'actuació de l'administració a Catalunya doncs, hem exhumat 496 individus, dels quals ja us he de dir que les xifres d'identificats són molt minses. En total són 14 individus identificats i bé, jo l'únic que puc fer és convidar-vos a tots aquells que tingueu algun familiar desaparegut, doncs inscriure'l en el cens de persones desaparegudes i teniu aquí uns prospectes que he dut. Els tinc jo aquí, després, qui vulgui. Que són del programa d'identificació genètica i que expliquen doncs, quin és el mecanisme que estem seguint ara actualment a Catalunya. Per sort, en els últims anys, Catalunya havia estat pionera en aquest tema, però hi ha hagut altres administracions autonòmiques que han desplegat normatives similars a la de Catalunya,
en tenim el cas de les Illes Balears, el País Valencià, Navarra, el País Basc també, Andalusia també, però ja sabeu que Andalusia ara, doncs, amb el daltabaix que han tingut a nivell electoral, no? Ara governa Vox, no? Ja podeu imaginar-vos què ha passat, no? O sigui, polítiques de gènere i de memòria, és el primer que s'ha encarregat. Igual que va fer al seu dia el govern de Rajoy, o sigui, en el període 2012 a 2018, el govern espanyol no va derogar la llei de memòria històrica, però el que va fer és dir, mira, l'oficina d'atenció a les víctimes al carrer i ni un duro per memòria històrica. I així ha anat, no? O sigui, si deixem en mans dels nostres governants única i exclusivament el tema de memòria històrica, ens podem trobar, doncs, que el dia de demà ens manen uns indesitjables o no, però en tot cas que és una cosa que no la podem delegar única i exclusivament en les institucions. Cal una societat civil organitzada, mobilitzada, i per això que jo crec que el documental de Francesco Corsi és interessant, perquè aquesta invitació a la lluita és aquesta invitació a estar actius i vigilants en la defensa de la veritat, la justícia, la reparació i en definitiva les garanties de no repetició del que va succeir a fa X anys, res més. Molt bé, i per acabar, Francesco, actualment Itàlia està el feixisme, el que dèiem abans, si vols agafar la pregunta i contestar-la, sisplau. Come diceva giustamente Maria, quando abbiamo cominciato a girare il film, e in gran parte l'abbiamo girato insieme. Com deia la Maria al principi, quan vam començar a gravar aquest documental, que bàsicament el vam gravar junts. Discutevamo molto delle due situazioni storiche e politiche. Discutíem molt sobre les dues situacions històriques i polítiques dels nostres respectius països. C'era un dato che per quanto l'Italia abbia sempre avuto una storia molto travagliata e complicata. Hi havia una dada que, tot i que la història d'Itàlia sempre ha sigut molt complicada, sempre ha estat molt complicada. In qualche modo mi faceva sentire più comodo. D'alguna manera em feia sentir més còmoda. Ed è quello a cui ti riferivi prima, cioè che con la resistenza c'è stata una rottura, la dittatura è finita e c'è stato un momento catartico Justament que doncs, amb la resistència va haver-hi aquest moment de trencament amb la dictadura, no? I aquest moment catàrtic, si volem dir-ho així, en el que el feixisme, no? Doncs va desaparèixer, es va guanyar. Adesso ci troviamo, parlo dell'Italia, in una situazione totalmente cambiata, che è il risultato però di un processo di erosione che era già in atto in quegli anni. En aquests moments a Itàlia ens trobem en una situació diferent, però en el fons també és una evolució d'un procés d'erosió que ja va començar també en aquell període. Sia per quanto riguarda un discorso di tempo anagrafico, passa il tempo, passano gli anni, quei tempi sono molto lontani, ma soprattutto per una precisa volontà politica siamo nel pieno di un processo di delegittimazione di quel patto sociale che era scaturito dalla resistenza. El temps evidentment ha passat, però és que a més les forces polítiques s'han encarregat de que aquest temps quedi molt, molt llunyà i s'ha erosionat justament tot aquest pacte social i tot allò que es va aconseguir en aquell moment de trencament s'ha anat erosionant i pràcticament doncs, aquesta memòria ha desaparegut. A margine ci sono anche molti errori, è un'opinione del tutto personale ovviamente, ci sono anche molti errori e molte timidezze della sinistra e del fronte democratico. Personalment, és una opinió meva, però hi ha hagut molts errors, sobretot en la... diciamo la sinistra e il fronte democratico. En el front democràtic, en les esquerres italianes. Sul tema della memoria storica. Sobre el tema de la memòria històrica. Hanno tenuto la guardia molto bassa fino a che, con una crisi che è arrivata ai massimi livelli, la destra ha potuto giocare su una sorta di guerra tra poveri, ritrovando ancora lo schema del noi contro loro. En un moment de debilitat, en un moment de crisi, justament doncs, la dreta ha aprofitat aquest moment per tornar a jugar amb una guerra d'entre pobres i rics que està portant doncs, a la situació actual. Tra poveri. Entre pobres. Questo processo passa
Assolutamente, forse come prima tappa da un, diciamo, da un processo di delegittimazione della matrice antifascista della nostra Costituzione. Tot això comença amb una deslegitimació de la nostra arrel antifascista, no? Bàsicament de la nostra Constitució. Il paradosso che viviamo adesso è che noi formalmente viviamo in uno Stato che è formalmente sancito come antifascista. Paradoxalment vivim en un estat que s'ha format bàsicament en l'antifeixisme, ma nella sostanza, però en substància si vincono i voti attraverso politiche che delegittimano l'antifascismo, mostrano simpatia esplicita per il fascismo e anche per il neofascismo. Guanyen vots aquells partits, doncs, que delegitimen aquesta lluita antifeixista i que justament el que fan són discursos i polítiques de dretes que justament a més simpatitzen amb aquests discursos més radicals i més propers al feixisme. Il nome che purtroppo mi tocca fare è quello di Matteo Salvini, e che è l'espressione forse massima di questo fenomeno. Non c'è nessuna timidezza nel fotografarsi con persone dell'estrema destra, flirtare con movimenti assolutamente legati al neofascismo, cosa che, per quanto il governo italiano non sia mai stato un governo particolarmente illuminato, 20 anni fa, 30 anni fa, 40 anni fa sarebbe stato. Malauradament el nom que em toca fer és el de Matteo Salvini, que és una persona que a més no té cap tipus de vergonya de fer-se fotografies amb gent de l'extrema dreta, amb feixistes, i que per molt que el govern italià de fa 20 anys enrere o 30 anys enrere tampoc no és que fossin els grans exemples de la millor política del món, no haurien tingut la barra de fer aquesta, no, de fins i tot de presumir de tenir aquestes amistats, no? I obertament. E non è solo un discorso formale, perché poi questa parte esteriore si riflette nelle politiche autoritarie e quindi di nuovo stampo fascista che partiti come la Lega Nord portano avanti: il disprezzo, il razzismo, il disprezzo per il diverso, la xenofobia, il portare avanti parole d'ordine nemmeno tanto nascoste di vero e proprio fascismo. De fet, això és només la part externa, però en la realitat, doncs, la part profunda de tot això és que la Lega Nord, no, que és el seu partit, porta endavant polítiques, doncs, feixistes, i evidentment, doncs, instauren polítiques homòfobes, racistes, i que, doncs, que s'estan portant a terme ara mateix. Solo questo. Anch'io era tanto che non riguardavo il documentario e mi fa uno strano effetto vederlo adesso. Jo també feia molt de temps que no veia el documental i de fet l'he mirat i m'ha fet com un efecte estrany. Sicuramente ritorno a quello che dicevo prima. Anche solo come esperienza personale sono contento di averla fatta, perché è come un invito a tenere sempre alta la guardia, quella forse è la parte che mi sembra. És també com una invitar-me a mi mateix a tenir sempre aquesta guàrdia alta, no? Sempre estar vigilant i estar atent, no? Potser també referint a aquesta política italiana que justament va baixar aquesta guàrdia i ha passat el que ha passat. Molt bé, doncs Juli, Eduard, Francesco i Maria, moltes gràcies per les vostres intervencions. Heu vist que és una taula, entrevista, és un format una mica inhabitual, però no és fàcil intentar lligar-ho tot, no? Com comprendreu, amb algú que no parla la nostra llengua. És el torn vostre. Jo tinc el micro i vinc cap a qui vulgui parlar. Primer la Gapi, després la Núria. Sí, felicitats. Felicitats a Francesco Corsi pel documental. Jo voldria fer una reflexió per ell i extensiva a la taula, que és que és una la prova del cotó de la democràcia. O sigui, la obra desapareix amb el Mussolini, la Gestapo desapareix amb Hitler, la PIDE desapareix amb la revolució dels clavells, però aquí les coses no han continuat així. I ni la Guàrdia Civil, ni l'Exèrcit, ni la Policia Nacional, ni la Judicatura no han demanat mai disculpes per haver col·laborat durant 40 anys amb el franquisme. I jo penso que dintre aquests estaments deu haver-hi gent que es deu voler treure aquesta motxilla històrica,
que no hi estarien gens d'acord, però això no és així. Hola. Jo el que volia fer una reflexió, perquè més o menys en aquests llocs sempre acostumem a ser els mateixos, i a mi això em fa una mica de tristesa. Jo aquí m'agradaria que hi hagués el 50% de gent de 25 anys en amunt, però no hi som. Jo ara en aquests moments sóc àvia i penso com puc transmetre la memòria històrica als meus nets? Penso que això ens ho hauríem de, almenys els que som aquí i som grans, és el que hauríem de fer per deixar aquest gra de sorra sobre les consciències dels nostres joves. Parlo com a mestra també. Jo vaig ser mestra durant la transició. Durant la transició es va treballar molt poc donant a conèixer tot el que havia passat en el franquisme. I es va treballar molt poc perquè en els plans d'estudi la història contemporània era final de curs. I perquè molts dels mestres d'història no en tenien ni idea. Això fent referència també en el silenci, en aquell silenci del franquisme. Aleshores, jo penso que hi ha una tasca ingent perquè hi hagi memòria històrica a nivell individual de les persones que tenen els coneixements i la cultura i la voluntat de fer conèixer en els joves, joves vull dir ara de primària i secundària, que estaran immersos en uns períodes de feixisme latent. Tenim Vox amb 52 diputats i no dic res més, aquí ho tenim. Voldries dues coses molt ràpides al fil de l'última intervenció, que són dues informacions. Una, juntament amb la Mikal de Mauthausen, amb l'Associació d'Expressos Polítics del Franquisme, l'Amical dels Antics Guerrillers i l'Amical de les Brigades Internacionals, estem començant a muntar una xarxa que es diu Mai Més i que un dels seus primers objectius és arribar a acords amb instituts i escoles per fer un seguit programat de xerrades i, diguem, les quatre, de moment, organitzacions base estan disposades a ampliar-se tot el que faci falta per poder tenir com un catàleg d'intervencions adreçades a nois i noies de 14 a 16 anys. Vull dir, i ho dic, ja sé que això és una molt petita esperança, però hi estem a sobre, almenys les entitats de memòria, i estem treballant en aquests moments. I de cara a la intervenció que ha fet l'altra persona, només una anècdota. Jo també formo part de l'Associació d'Expressos Polítics del Franquisme. El nostre president ha demanat formalment tenir una entrevista amb el sindicat del Cos Nacional de Policia, perquè sabeu que a Barcelona, davant mateix de l'edifici de la comissaria típica de Via Laietana, hem posat un panel que explica que allà en aquell edifici s'havia torturat a la gent, etc. I jo diria que una vegada cada 15 dies ens el trenquen, malgrat ja la policia allà mateix. Per tant, vol dir que els hi sembla igual que el trenquin i que el destrossin. El nostre president, i no ho va dir en una conversa privada, ho va dir en un programa de TV3 que es fa a la tarda, on el van posar en contacte, diguem telemàticament, amb un dels dirigents del sindicat de policia i li va demanar la possibilitat de que tinguéssim una entrevista. En aquell moment no es va concretar res, no sabem si es aconseguirà, jo sóc dels que penso que no, però almenys ho vam intentar-ho. Ho dic perquè, no sé com dir-ho en català, però estamos en ello, vull dir que la possibilitat d'explicar-nos-ho. Hola. Primerament, doncs, donar les gràcies a tots els ponents i a l'organització per aquest acte
i pel passi del documentari. No m'estendré gaire per no repetir-me, perquè com que sóc de la mateixa generació de la Núria que ha parlat abans i sempre som els mateixos, ja ens coneixem l'opinió i el que hem de dir. Només ressaltar que pel tema de la memòria, és redundant dir-ne històrica, perquè només n'hi ha una de memòria, com va dir Marx, els països o la gent que perden la història estan condemnats a repetir-la. I aleshores, la importància de les organitzacions memorialístiques, en aquest cas el de les associacions de les brigades internacionals, que ara han canviat, com que ja abans eren associacions dels veterans, associacions de brigadistes internacionals, com que per raons naturals ja no en queden, cada de tant en tant diuen ha mort l'últim brigadista gal·lès, ha mort l'últim brigadista d'Anglaterra, etc. Gent de voltant dels 100 anys. Ara en el cas dels Estats Units, que és el que vaig llegir, i suposo que en el cas de l'Amical també serà el mateix, en comptes d'associació de brigadistes és l'associació de familiars i amics de les brigades, per mantenir aquest llegat i aquest fons i per donar-ne testimoni. I finalment, per acabar, per donar testimoni d'això, doncs tenim pendent aquí a Mataró posar una placa commemorativa a la paret dels Salesians que dona a l'Avinguda Puig i Cadafalch, perquè tothom que passi per allà doncs, ho tingui present. Bé, res més, gràcies. Bueno, felicitats, Francesco, pel documental. Bé, veient el documental, a mi em sorgeix un dubte, jo crec que és una pregunta que tots tres podeu respondre potser des d'òptiques diferents, com a creador, com a representant d'una institució i com a treballador de l'administració. I és, a veure, hem vist un documental que és potser l'exemple paradigmàtic de la dimensió internacional de la lluita contra el feixisme. Però bueno, des de l'òptica de la República, per així dir-ho, en tenim més exemples perquè bueno, lluitadors per la República que després van estar exiliats a França i van entrar en la 9 i van entrar a París amb la Leclerc. No? Vull dir, existeix una dimensió internacional d'aquesta lluita contra el feixisme, va existir, però em sembla que el treball de la memòria es fa sempre des d'una òptica molt des dels límits nacionals. I la pregunta és, penseu que és possible o que és necessària un posar en comú, un treball, donar aquesta dimensió internacional al treball de la memòria o les diferents maneres de treballar la memòria? I penseu que això, com es pot vehicular o com es pot entomar, si penseu que això és necessari? Bé, responc a la teva interpel·lació. Doncs, aviam, els historiadors, les historiadores, ja fa temps que plantegem el concepte d'internacionalitzar la recerca. No n'hi ha prou amb quedar-nos amb les quatre dades que tenim o les quatre llistes que podem aplegar aquí a Catalunya, sinó que és una dimensió que depassa de molt l'àmbit estricte de Catalunya. O sigui, per exemple, jo en el meu cas, en el dia a dia, doncs, tracto amb molts desapareguts que no són estrictament catalans, però estan desapareguts a territori de Catalunya o de persones desaparegudes a qualsevol indret de l'Estat espanyol o més enllà a qualsevol indret d'Europa. Per tant, és indispensable aquesta, diguem-ne, internacionalització de la recerca. Jo penso que estem començant a posar els fonaments. O sigui, avui mateix el Memorial Democràtic ha fet públic la creació del Banc de la Memòria, que el podeu consultar a la pàgina web memoria.gencat.cat i en el qual hem començat a interrelacionar bases de dades. Bases de dades doncs, des del Spanish Refugee Aid, el que seria tot el banc audiovisual del memorial, un total de més de 20.000 registres en els quals anirem sumant doncs, els del cens de persones desaparegudes, els d'expressos polítics
i més endavant el del cost humà de la Guerra Civil. A més, doncs, hi ha altres bases de dades o projectes en paral·lel, com pot ser el SITBRIN, que és el cercador de brigadistes internacionals combatents a favor de la República, i que el podeu consultar online i que està, és un work in progress, o sigui, que progressivament anem ampliant la informació. Però, sens dubte, el que plantejaves és indispensable. Cal interrelacionar, relligar la informació. Penseu que molt, tenim els fons del que era la Comintern, el RECASPI, que són els fons soviètics, que són accessibles online, però passa que són poc coneguts i han estat poc treballats. I tot plegat, doncs, configura, doncs, un escenari on la recuperació d'aquesta memòria històrica requerirà aquesta necessària professionalització, cal que les administracions s'impliquin, que portin més recursos, o sigui, sense recursos no anem enlloc. Ja heu vist que el primer que va fer el PP, ja us ho he dit abans, és plop, això fora, no interessa. Doncs justament el que hem de reivindicar des de la societat civil, doncs, és que l'administració pública, sigui quina sigui, doncs, sigui corresponsable, sensible i posi recursos. Sense recursos no hi ha polítiques de memòria. Sobretot més d'un tècnic en fosses comunes i desapareguts, que tenim l'honor que ets tu, però és bastant, i ara parlo jo personalment, intervenc, lamentable que només hi hagi una persona en tot Catalunya que s'hi pugui dedicar. No sé si algú vol respondre a la pregunta que s'ha fet. Bueno, des de la societat civil, des de l'AMICAL, que també afegint una mica quan el company deia que de brigadistes ja no n'hi ha, nosaltres som l'AMICAL perquè som un conjunt de gent que està interessada en recuperar aquesta història i mantenir la idea i la memòria dels brigadistes. Des de la societat més civil, menys científica que el dels historiadors, nosaltres estem per intentar també reunir i mantenim relacions amb organitzacions de memòria d'altres països. L'objectiu d'aquest any 2020, que no sé si aconseguirem, és fer una trobada d'amicals de les brigades internacionals a Brussel·les, de tots els amicals que puguem arribar d'Europa, i intentar fer allà una sessió, una setmana, que ja seria molt, de trobada d'organitzacions dedicades a la memòria de les brigades. Ho aconseguirem, no ho sé, amb l'ajuda de tothom, sí. O sigui, quanta més gent del conjunt de la nostra societat s'apunti amb aquest tipus d'actuacions, segurament més endavant anirem. Per quanto riguarda il ruolo di fare documentari, ci sono due dimensioni secondo me da distinguere. La prima è quella che di fatto è già di per sé un lavoro che guarda fuori dai contesti nazionali. Pel que fa al rol dels documentals, crec que hi ha dos parts, no, diferents. Una és la que mira inevitablement més enllà de les fronteres nacionals. Da questo punto di vista, le diverse presentazioni che abbiamo fatto qua in tutto lo Stato spagnolo dimostrano che un ponte, quantomeno un piccolo ponte, è stato creato. De fet, totes les presentacions que hem fet en territori espanyol, no, els diferents punts del territori espanyol, ja demostren petits ponts que hem anat creant, no? Ed è poco quello che possiamo fare con le nostre forze, ma spero, lo spero prima di tutto per noi, per la nostra associazione, che sia come una direzione da seguire. I segurament, doncs, probablement sigui poc des de la nostra, no, de la nostra aportació, però que segurament per mi personalment i per la meva associació, doncs, és molt important poder seguir aquest camí. Dall'altra parte, credo che un documentario, la storia raccontata in un documentario funzioni quanto più sia non solo a livello, non direi a livello nazionale, ma a livello locale, strettamente locale. A livello documentale una storia funziona quan sobretot comences o l'inici és a livello locale, no? A un livello molt proper. Perché è dal livello locale che si può arrivare poi a parlare un linguaggio universale, a creare connessioni anche universali. È il motivo per cui un operaio vetraio di un paesino di 20.000, allora di 10.000 persone,
è in qualche modo collegato con la grande storia di un paese come questo. De fet, és les petites històries les que al final ens donen valors universals, no? Des del local arribem a aquelles històries que involucren a tothom, i de fet això és la potència d'aquesta història, d'aquest nano que doncs era un vidrier que treballava en un poble en aquella època 10.000 habitants, no? A Colle di Valdelsa, Siena, i que aquesta història ara hagi arribat, no? Fins aquí i s'hagi o hagi estat el pretext, no? Per explicar una història molt més gran que és la d'aquella època. Per finire, credo molto in una frase che ha detto Patricio Guzmán, che è un bravissimo regista cileno, che si occupa molto del tema della memoria. Crec molt en una frase que va dir un documentalista molt conegut xilè, que és Patricio Guzmán, i que té a veure amb la memòria. Un paese o una comunità senza documentari è come una famiglia senza album di fotografie. Un país sense documentals és com una família sense àlbums fotogràfics. Da questo punto di vista, più documentari ci sono in più paesi, in più comunità, più album di fotografia avremo, più memorie riusciremo a mettere insieme. Quindi anche questo è un andare nella direzione che poniamo. En aquest sentit, com més documentals tinguem, amb més llocs, amb més països, doncs més àlbums de fotografies tindrem per construir aquesta memòria que en el fons ens acomuna i que va en direcció en això que comentàvem. La frase és perfecta per donar per acabar l'acte. Així que abans de que us faci un petit recordatori, bé, després, vull dir, el tancarem. Aquest acte és el primer de tres que es faran. Perdó, hi ha alguna paraula? No. Molt bé. Perdó, que me n'havia oblidat per la frase. El dia 13, el dijous 13, la Margarida Colomer i en Josep Chauvet faran aquí una conferència a dues veus, es dirà la solidaritat a Mataró durant la Guerra Civil, brigadistes internacionals i refugiats. Teniu en aquest fulletó que us han deixat a la cadira la informació, i també del Gonzalo Berger el dia 5 de març ens parlarà de les dones republicanes en la lluita antifeixista, milicianes de Mataró i del Maresme. Això també serà un dijous, dia 5. I després dir-vos que Mataró, ara parlo jo, no com a moderadora, sinó com a membre del grup de recerca de la memòria històrica, hi ha a continuació una sèrie d'actes que crec que us poden interessar, i aprofito que tinc l'altaveu per dir-ho. El dia 27, és d'aquí 10 dies, el dilluns, es commemora l'Holocaust, lamentablement. A les 7, el monument a la intolerància, que és el passeig Carles Pedrós, es farà un acte, un homenatge. L'endemà, a la mateixa hora, a l'Ajuntament, una conferència també a l'entorn de l'Holocaust, perquè ara no me recordo ben bé el títol, però fent incidència també a la comunitat gitana, exterminada també als camps nazis. I després, espero no deixar-me res, el dia 1, el dia 2, farem des de 11:45, des de l'ermita de Sant Simó a 11:45, el dia de l'exili i la deportació, una ruta fins a l'inici del camí del nord, i després heu de pensar que el dia 3 i el dilluns anterior, que és el que ve, el dia 20, i en altres dilluns hi ha diferents conferències que ha organitzat Òmnium Cultural a la Fundació Iluro sobre la postguerra a Mataró. És la segona part d'una sèrie de conferències sobre la postguerra, que a més inclou una exposició organitzada per la Miquel Mauthausen en col·laboració amb Òmnium d'aquí a Mataró. S'inaugura el dia 24 a les 7 de la tarda al segon pis de l'Ateneu. Hi ha molts temes sempre a Mataró de la memòria. Fem moltes activitats als grups de memòria, ja sigui el grup d'història del Casal, el grup d'història de Jaume Compte, com el grup de recerca de memòria històrica. Si algú està interessat, sisplau, pot venir al final d'aquest acte. Igual també des d'aquí fem una crida, aprofitant que sou molts, encara els que quedeu, que busquem gent exiliada. Si heu tingut familiars que s'han exiliat, que es van exiliar l'any 39, sisplau, feu-nos-ho saber. També busquem gent refugiada. I si creieu que teniu alguna informació que també pot ser d'utilitat, també ens ho feu saber, sisplau, perquè intentem lluitar per dignificar tota aquella gent que ja no hi són, però que van lluitar per la llibertat i per la democràcia, com segurament la majoria dels que estem aquí, per no dir tots, com més de suposar. Per tant, moltíssimes gràcies per ser aquí.
Moltíssimes gràcies també al Francesco, sobretot, i al seu equip per venir de lluny, a l'Eduard, en Juli, i molt bona nit, i que espero que algun altre dia també disfruteu de l'exposició. Bona nit, gràcies.